Encetem tertúlia sense imatges del 2023. Bon any a tothom i torneu a parlar de Nàstic de Tarragona perquè tenim ganes no només de valorar la derrota, que malauradament comencem amb derrota aquest 2023, la de casa o a 3 davant l'Atlètic Balears, però també el partit de Copa, que va deixar bones sensacions de Copa del Rei, malgrat el Nàstic caure eliminat davant l'Osasuna, amb aquell 1-2, l'expulsió de Pablo, que segurament portarà cua. I saludem novament, un any més, Carles Cordés, com estàs? Un any més com si en portéssim 20, però bueno. 30 anys aquí, a la tertúlia. Tot bé. Serveix parlar del partit del Nàstic Osasuna Copa del Rei durant 6 mesos i això puntua per pujar? No puntua. Per sensacions, no sé si serveix per puntuar. L'altre dia no gaire. No, per mi no. Per sensacions no, perquè no em donen punts per la Lliga. No, això mai. Vull dir, per sensacions sí, però no em donen punts a la Lliga. No es materialitza. Per ràbia, això. Sí, diumenge... No em va agradar. T'agrada? No. Ara en parlarem. Saludem també Jaume Bonet, exentrenador del Nàstic. Com estàs, Jaume? Hola, bona tarda, molt bé. Jordi Bargalló, com estàs? Molt bé. Derrota, però no ha estat tampoc premeditat, eh? No, ja ho sé, que sempre em feu vindre quan el Nàstic perd, que són casualitats, o quan hi ha una destitució. Crec que hi ha un precedent de victòria teu, eh? Sí, bueno, si normalment, com que són 3 derrotes i una victòria... Bueno, és l'excepció que confirma la regla, correcte. Però ha sigut, o sigui, a posteriori, eh? Vull dir, no fotem. Va, comencem per diumenge, Carles. No et va agradar 1-3? No em va agradar. No, la primera part, sobretot, no em va agradar. La segona part, i ho faig així molt general, eh? Perquè qui en sap de futbol és el Jaume i és el Barga, vull dir que... Però a mi, en general, no em va agradar per una primera part on tinc la sensació que el Baleares ho va tenir tot molt controlat i, a més, va marcar massa fàcilment, tinc aquesta sensació. El Nàstic estava molt espès, desgast físic, desgast mental, que això ho parlàvem amb el Jaume ara fa una estoneta. I després, a la segona part, aquell Nàstic que de vegades ens ensenya aquell descontrol controlat o control descontrolat, de rauxa, d'empenta, de cor més que de cap, que sembla que sí, ara sí que és el moment, empatem i guanyarem... I el Baleares va saber gestionar la part final del partit per emportar-se la victòria. Així, molt genèricament, eh? Sí. Jaume? Del diumenge, primera part buida, espessa, falta de ritme, i una segona part on van apretar més amunt, els canvis van sortir bé, i crec que si no marca el Dioni el segon gol, que és el que va fer mal, crec que s'hagués pogut capgirar el marcador. Sí, la va tenir Guillermo, que, clar, va tenir dues claríssimes, que segurament un jugador de les seves característiques no hauria de fallar, òbviament. Això a tot el passat, no, Jordi? Bueno, més del mateix, la clau és l'1-2. No et pots permetre que marques l'1-1, que és el que diu el Carles, que comença la raixa i tot, i bogeria i tal, i que el minut següent es fan l'1-2, que és un doble cop. O sigui, tu aconsegueixes empatar el minut 10, minut 12, que és el que tothom demanava, i al cap d'un minut... No et pots permetre que et facin aquest gol, no? Però, bueno, clar, l'Atlètic Balears també ho tenia. Entrant a 9, victòria segura, venen més descansats... Bueno, tot va comptant, no? I els hi va sortir tot de cara des del principi, i el moment en què ells podien titubejar, que va ser amb l'1-1, ràpidament es troben amb l'1-2. I l'apunt que feia el Jaume, que és molt important, quan apretes dalt és quan l'equip va semblar que agafava una miqueta d'aire, clar, llavors dius, i això si ho féssim des del principi? Aquestes dues cares, aquesta doble imatge, aquest sí però no, aquest ara sí, ara no, aquesta primera part i segona part, no d'ahir, de molts partits. Ja, que segurament, Jaume, això és el que sempre es busca, no?, com a entrenador, i els equips el que volen és que sempre sigui unificada aquesta imatge de l'equip, cosa que és el més difícil, no? Sí, però jo penso que hi ha dos tipus d'equips, no? L'equip que és proactiu, o sigui, va a buscar alguna cosa concreta, i el que és, diguem-ne, reactiu. Depenent de la situació, faig el que haig de fer més o menys. Jo crec que el Nàstic, des de fa un temps, és reactiu. Primer, espera a veure què passarà, i si el contrari et marca, vaig més a l'atac. I si no, vaig fent, que això ho fa molt bé, els timings amb el 0-0 el sap fer, o amb l'1-1, i finalment acaba els partits bé i a vegades aconsegueix la victòria. Però no dubtes, Jaume, un equip que és aspirant, que ha de ser actiu o reactiu? Proactiu o reactiu? Un aspirant a pujar la categoria. És que jo parlaria de la meva personalitat, de la meva filosofia, del que a mi m'agrada, que seria actiu sempre. Vull dir, quan vaig estar entrant al Nàstic... Bueno, però aquest any sí que és veritat que el nou estadi... Clar, ho ha estat l'equip en molts partits. Actiu? No, per mi no. El nou estadi, les primeres parts, quasi cap dia. Cap dia. Jo el veig molt reactiu, el Nàstic. Sí. Jo, actiu... També confien molt en les seves possibilitats que les segones parts l'equip
ostres, posa una marxa doni, més. Sí, sí. Sí, però reactiu, perquè sí. El millor és o va 0-0 sí, sí, sí. O 0-1. Va 0-1. Sí, sí, sí. I això és reactiu, interpreto, eh? Sí. Val, val. Encara que no. La paraula reactiu sembla que siguis que no, sempre no, estàs... Sí, sí, no, no, reactiu és que reacciones amb alguna cosa, sí, sí. No amb un estímul exterior, que et fan un gol o que ja estàs amb la marxa que tu et vols, que és el 0-0, i després ja reacciones a aconseguir la victòria. Mm. Clar, és veritat, no? És obvi que va tenir un partit de Copa, cames molt cansades, jugadors amb sanció... Perdó, no sé si això... Jesús, estava intentant pensar un partit actiu del Nàstic. Crec que bueno, fora partit, de casa, fora, alguna va fer, Irún. Sí, Irún. Correcte. A Irún, molt bé, Irún molt ben vist. Va ser al revés, però vam acabar patint. Correcte, com és veritat. Sí, és veritat, perdó. No, jo sí, crec que un partit, perdó. No, no, un partit complet, bueno, hauríem de fer memòria. Difícil, també difícil. Juga, bueno, també juga el contrari, El 2-1 a la Copa del Rei, complet, vull dir, pel rival que teníem al davant i per quasi tot el partit, no? Que es va, de fet, jo crec que el partit que més actiu fas és el de l'Intercity, que acabes palmant 1-3, perquè proposes sí. Una barbaritat. Sí. Mm-hmm. Sí. I qui generes ets tu i en tres pilotes t'acaben marcant sí. 3 gols. Pot ser, clar. És que estava intentant... Però, bueno, clar, però trec un partit actiu que perds 1-3. Moments puntuals. Sí, sí. Clar, és que a vegades és el que diem. O sigui, ahir, per exemple, extrapolant-ho a l'Atlètic de Madrid-Barça, el Barça comença actiu, 20 minuts, sí, sí, això és i acabat d'estar 70 minuts a expenses o proactiu, no? Sí, però ja et poses per davant. Sí, sí, ja et poses tu per davant, per això dic. Perquè surts actiu, perquè surts actiu, clar. Tu has buscat ja alguna cosa des del començament. Que jo és fàcil parlar ara després d'haver perdut ahir, sí. Però sí que jo crec que hi era dia per sortir a pel rival, després de vindre de jugar a la Copa del Rei, que a la millor estàs més cansat, aprofitar aquests primers 40-50 minuts que encara les cames estan més fresques, d'intentar anar a buscar el rival i anar a buscar la victòria del principi, i encara doncs, si has de... d'estar al darrere tancadet, doncs estàs al darrere. Però, clar, el resultat és molt fàcil parlar ara. Ara parlàvem, no?, d'aquesta muntanya russa en la que viu el Nàstic, perquè és veritat que veníem de dalt de tot, no?, un partidàs contra el Osasuna que semblava que aquest impuls et portaria, no?, a fer millors versions a casa o fora de casa o en general. Però, clar, és veritat que aquesta temporada està sent una mica això, no?, després d'un partit bo, tot i l'eliminació contra un primera, no?, bam, patacada. Ja, però... Què donem més importància? La Lliga o la Copa? No, això, clar, això sí. Primer, no? Però encara però i així... Però es pot triar, això, Jaume? O... S'hauria de prioritzar. Ja. Jo no dic que es pugui triar, ja, no? Ja, ja. Però jo crec que la gestió de les competicions, això sí que existeix o hauria d'existir. Jo em refereixo que el partit de l'Osasuna, posam el Nàstic aquí dalt, sí. No? Sí, i sí. Tots estem molt contents del partit que hem fet. Sí, sí, sí. Però... Ni 72 hores després, 60 i pico hores després, tenim una altra competició, crec que més important, perquè la Lliga és la que et dona l'ascens i la Copa és la que et dona econòmicament alguna cosa. Sí, sí. I després, doncs, energia afegida, sí. No?, per continuar. I resulta que, en principi, repeteixes l'11, amb la mateixa gent que ha jugat 120 minuts. Sí, sí, sí. Aquí, per mi... Aquí és el que m'agrinyola. Sí, és veritat que va patir molt Joan Oriol, per exemple, que venia a donar per les 120 minuts, molt exigent. I vens a jugar amb molt Domingo. Està bé, però està bé, no? Perquè jo no dic que juguessin malament, sí, eh? Sí, sí, no, i ara és fàcil, com deia Varga, que han perdut i ara doncs, la crítica és més fàcil. Ja, ja. Però sí que és veritat que hi va haver jugadors que van fer 120 minuts, o 106, algun... Bonilla, Marc Álvarez... Sí. Es va canviar els tres centrals, sí. Amb els dos partits se van anar no? Dosificant minuts, els del mig del camp també, Montalvo, Pedro Montes, o Agustín. No el tenies, tampoc. Sí, sí. Pablo també el va deixar per la segona part a l'Osasuna, però després l'expulsen i no el tens. I, per exemple, dic jo, eh? I Tirlea, Aaron i Rey. Nil, i Aaron Rey, i Lupu. Per què no surten diumenge, que estaran... Més frescos. Més frescos i amb una il·lusió de dir, hòstia, ara em toca ara jugar. Ara em toca jugar. No, resulta que en els últims tres partits han jugat els mateixos. Menys Dani Parra, que és el canvi de porteria. Mm. Lo de més, pràcticament han jugat tots. Que molt bé, per cert, Dani Parra. Han jugat contra Màlaga, han jugat contra Osasuna i tornen a jugar en l'Atlètic Balears. No ho sé. Poques rotacions. En un moment que crec que és clau. Important. Sí. No? Encara el partit d'Osasuna... És molt fàcil jugar-lo, que se m'entengui, és molt fàcil jugar-lo no. Per un equip com el Nàstic, que és dos categories per sota,
Ho hem vist a la Copa del Rei, Intercity li planta cara i porta el Barça a la pròrroga, perquè això és com el típic partit d'entrenament que et diuen avui jugaràs contra els juvenils, tens les de perdre, sí o sí? Perquè si guanyes 5-0 és el cas de fer. És el normal. I tot el que no sigui això, fas el ridícul. Els jugadors de primera divisió venen a jugar contra equips de primera ref i vulguis o no, inconscientment ho abaixes tot, o sigui, no tens aquest 100% que té el Nàstic, els jugadors del Nàstic o d'aquests de primera ref, que clar, s'estan enfrontant a jugadors de primera divisió, clubs de primera divisió, i que saben que si passen ronda estan a les portes de jugar, bueno, això, Barça-Madrid, i tot això. I aquí, i sí que és veritat que després d'aquest subidón, que és el que diu el Jaume, poses els mateixos jugadors, i que és el bajón, que se sol dir, no? O sigui, no els hi pots demanar el diumenge que tinguin aquest mateix, bueno, que facin el mateix partit. Sí, la frescura. Contra Osasuna, contra l'Atlètic Balears. Abans de començar la tortilla, parlava ja no només de la part física, sinó també la part mental. L'emocional. L'emocional, també. Perquè el que dèiem, són categories diferents, però tu a l'Osasuna el poses aquí dalt. I si fas un bon partit, la teva emoció, el teu sentiment sobre aquell partit és molt fort, perquè, ostres, l'Osasuna, primera divisió, tal i qual. Després diuen Atlètic Balears. Sí, sí, però és Atlètic Balears, no és Osasuna. Que la Lliga és més important? Sí, però està aquí. Llavors, què necessites? Doncs posar gent que això... Que no ha viscut aquest 100% aquell dia. I vol. Perquè com gestiones tu un vestidor que els últims 4 partits han jugat els mateixos i tu ni Copa ni Lliga? Vaja, jo és el que veig, Lupo va fer una bona segona part contra l'Osasuna. Per què no el poses? Guillermo va jugar tots els partits, tots. Per què no poses Lupo d'inici? Que es menja la gespa, que diem, no? Nil ha jugat 12 o 15 minuts, no? I Joan tot. Que Joan és superior? Potser sí, però per un partit, l'Atlètic Balears, posa'l. Tirlea, per què no? Si el Pol, al minut 95 contra l'Osasuna, estava amb els bessons, que no podia. I aguanta fins al 70 perquè és un tio complidor. Espectacular. I que el que li demanen ho fa. Però a més tenia ampte. Però no tiris més, home, no tiris més. Ahir el canvien... Clar, perquè estan fosos, els dos laterals fosos, pobres. Sí, és que no. No s'aguantava, clar. I del càstig aquest, aquesta estadística, que crec que és significativa, dels equips de primera i segona federació que han jugat setmana passada, 10 equips de primera i segona federació juguen la Copa Mola. La Copa Mola, la juguen. Cap ha guanyat aquest cap de setmana. Cap, cap de 10, Significatiu, Sí, sí. No, i a més, 3 d'ells, no?, que ara ho repassaves tu també, Carles, han perdut a casa. A casa, perdent a casa, més equips, allò, aspirants, Linares, que ja el vam conèixer l'any passat, Nàstic, Pontevedra, equips de primera federació contra primeres, que van fer una bona imatge. El Pontevedra també 0-2. Tingues en compte que ja no és només el partit de cop, és la setmana prèvia a tot el que es viu, perquè el jugador de l'equip de baix, tot el que viu aquella setmana, llavors vas a jugar a casa al partit i veus el camp més ple de lo normal. 5.000 més. Tot això és molta excitació. I mentalment, en aquell moment, és l'hòstia així de clar, però encabat, clar, te fot la baixada. És el que diem, Atlètic Balears, i és l'important. Al final, l'important és l'Atlètic Balears. No és l'Osasuna així de clar. Bueno, dit això, però escolta'm una cosa, estem a 2 de la promoció. Sí, val. Lo positiu, afegint el que deies tu, és que els de dalt no han marxat. Per què? Perquè el Denc també ha tingut Copa. Correcte. Sí, senyor. I Osasuna Promeses ha perdut. Castelló no ha guanyat tampoc. Castelló ha tingut un partit difícil. Costa molt guanyar, aquesta categoria, pel que s'està veient, el que passa és que... Que critiquem perquè s'ha de dir alguna cosa. No, hem d'omplir estonet. És reflexionar al voltant del que hem vist. Jo suposo que l'entrenador està pensant certes coses també semblantes, però igual ha apostat pel mateix equip que Osasuna perquè li va resultar, l'equip va estar bé... Com a entrenador, Jaume, segurament tu quan acabes el partit ja dius... Sembla que no. Sí, algunes vegades te'n dones compte que no has fet el que tenies de fer. Però... Però què faràs? Ara s'ha acabat el partit ja, no? Però això és el de Toixac i els 11 acaben de dir... Arriba el dimecres i... Què et solia passar més? Quan acaba el partit o... Un dia després, dos, després d'analitzar certes coses. No, quan acabes el partit te'n dones compte si no has fet bé les coses. Has pensat, mira, poso aquest jugador perquè crec que em donarà això, perquè podrà sortir per esquerra o per dreta, i ja anul·larà l'altre, i veus, no, el que pensava no és correcte. Aquest no és físicament tan fort com l'altre, no m'ha marxat cap vegada, l'altre l'ha guanyat, i dius, i he escollit malament el jugador.
o escollir malament la tàctica, o escollir malament els 11, el que sigui, no? Sí. No, crec que s'ha de dir, però, que el Nàstic, els gols que rep és per una feblesa defensiva. O sigui, no és un partit molt dolent en línies generals i que el Nàstic fos superat per l'Atlètic Balears, però és que els gols són detalls de fiabilitat defensiva que hauria de tenir. Una paret tonta dintre l'àrea... La paret que li fan allí... Joan Oriol, que és un gran jugador, no està fent el que té que fer, que és xocar contra el que entra. Perquè està cansat. I no fa. Segueix la jugada, només. Està cansat. Jo crec que després hi ha un fora de joc que trenca Quintanilla, també. Això són aspectes també de concentració, no? Però vull dir de concentració... No, però sí que és veritat que si tu mires els gols en contra d'aquesta temporada comparat amb els de la temporada passada... És un abisme. És un abisme, sí. Hi ha una diferència molt gran. Sí. És un perfil diferent. No. Sí, home, l'equip Ligue l'any passat no li feien gols. O sigui, costava molt fer-li un gol. Però passa que la porteria del rival la miraves amb binocles. Llavors, és allò de la manta, no? Doncs, bueno, aquest any sembla que sigui al revés i s'han deixat descoberts una miqueta al darrere. No sé, al final, què és el millor, no? Si ser un equip molt fiable al darrere o si ser un equip que tingui gol i també en rebri. Jo sempre he pensat que... Quan eres jugador, a mi m'agradava jugar amb tres davanters, perquè així tenies més... Però quan ets entrenador, jo crec que s'ha de ser fiable, perquè al final tu en pots fer dos, però si al darrere et descobreixes, a l'hora de la veritat estàs mort. I ara què? Perquè, clar, estem en aquell bucle, no, Nastiquer, de tornem a jugar fora de casa, ai. Què ens trobarem? Ara ja veig els comentaris, hem d'anar a Cornellà a menjar-se tot perquè hem de guanyar. Sí, ja comencem un altre cop. I ja amb l'espasa ja preparada. No hi ha partit que no tinguem aquesta sensació. A la Copa ens ho vam passar bé perquè no hi havia cap pressió. Però ara sí que ho hem d'intentar. L'única gran cosa positiva respecte als últims anys és que anem a Cornellà, però anem a un camp de futbol. És molt diferent. És molt diferent, perquè el camp que s'havia d'anar sempre... Si ara haguéssim d'anar allí, diríem molt, ara diumenge hem d'anar allí. De fet, no diferia massa d'això, eh? Sí, no. I sobretot les dimensions. Com a camp, dimensions petites, els que hem estat allí, és que... Bueno, és quasi impossible jugar a futbol. Si pensem que el camp del Cornellà ens pot anar bé, vol dir que volem jugar a futbol. Actius, hem de ser actius, no reactius. Hauríem de sortir a ser actius. Hem de ser actius, no reactius. Vols que et porti dilluns vinent, Jaume? Ho dius per això, no? Clar. Hem de ser actius. Home, si allí no es pot jugar, camp petit, dimensions... És un bon camp per ser actius. Vol dir que el camp serà com el del Nàstic, no? Camp ample, que es pot jugar. Jo crec que s'hi adaptarà millor... Bueno, clar, Cornellà està jugant tota la temporada allí, no? Però jo crec que el Nàstic... Jo li veig més possibilitats que si anéssim al camp antic, al Nàstic, amb l'equip que hi ha. I ara, això és el que diu el Jaume, jo penso que s'ha de sortir actiu a buscar, perquè si no, els de Cornellà també estan esperant. No ens pensem aquí que només juguem nosaltres. No, ells també, i tenen un bon equip, i segur que a casa no serà fàcil. I ara mateix, amb això que costa tant de guanyar, primera ref, sí que tu dius, no se'ns escapen, però és que del primer al dotzer estem tots allí, eh? Avui, ara ho mirava, abans d'entrar, 2 punts al play-off, 5 punts al descens. És que és això, és que el no guanyar els de dalt... Que són molts, però... Però aquí sempre guanya algú. Llavors, si no et guanyen els de dalt últimament, qui guanya? Els de baix, clar. I t'estan apretant i comences a fer així i dius, hòstia... És que la muntanya russa és nostra, però la Lliga també ajuda una mica. Sí, però si algun dia ens oblidéssim de la nostra muntanya russa i intentéssim ser regulars, que no vol dir guanyar sempre, vol dir que algun dia perdràs. Es pot perdre, el futbol es perd, però... Molaria tant ser un equip regular. Però pocs equips, eh? Sí, tu creus que pocs equips? No sé. Quin? És que no sé, ja hauria de parar a mirar-ho, no sé, no et sé dir. Sí, potser algun, però... Amb el Castelló va ser molt regular. Però mira, es va empatar l'entrenador. Però tu l'any passat no creus que el Villarreal va ser regular? Sí, però... Que l'Andorra, que al principi pel seu futbol li va costar una mica, però va acabar sent un equip regular, que tu sabies el que era l'Andorra. Segur. L'Andorra serà això, el Villarreal B serà això. I fins i tot l'Albacete, que és veritat que va tenir més... Però em dóna la sensació que són projectes amb molta solidesa, no només futbolística. És que crec que has parlat dels dos equips més seriosos de tots. Clar, per una cosa... Però per què? Perquè la idea que vas veient... Carles, tornem al projecte. Sempre acabem parlant del projecte. No, però una cosa, anem a veure una cosa. O sigui, en sèrio, no podem ser com el Villarreal B, l'Andorra o l'Albacete? Jo, sincerament, dic que no. Jo crec que no. Tu, el Villarreal B de l'any passat, tu... 2 mesos abans de jugar contra el Villarreal o l'Andorra, sabies
en aquell moment, a què jugarien? Claríssim. Tu saps del Nàstic? Però ja no per Miguel, si, no, i per no, l'estructura no. De base, no, no. Clar, és que no té res a veure. Però no creieu que és un problema, això? Sí, sí home, bueno, però és que això és un altre tema. És un problema, el projecte... Perquè el projecte, no ho sé, és un problema de fa 20 anys. És un problema de fa 20 anys, clar, perquè el projecte es va canviant a cada començament de temporada. Molt millor la Kings League. Bueno, bon tema aquest, molt també. No, jo no puc opinar sobre això. Escolta, és un projecte nou, també. Com a projecte, si com a creuen, projecte sabem el que hi ha, no? Vols dir? Si creuen, correcte. Entre coses que d'aquí 4 mesos virin a la dreta i canvin, ja. Això ja no és un projecte sòlid. Ja. No, ara feia broma, eh? Però, ostres, és que a mi em molaria tant si aquests equips de l'any passat. Sí, un equip regular, saber el que vols, el que busques, el joc... Sempre tenir el mateix perfil, ser actiu. Anem a... Compte, som un equip que som aspirant, vinga, va, anem a intentar... Que això no vol dir que quan hagis de ser reactiu ho siguis, perquè el futbol va com va, eh? Coi, si l'equip que t'enfrontes és més actiu que tu, d'alguna manera tens que ser més reactiu, perquè no pots estar a l'alçada d'ell. No pots ser un Osasuna, encara que l'Osasuna no és un equip que tingui molt la pilota. Però si jugues contra un Barcelona, per dir alguna cosa, no pots ser-ho. O sigui, si no aconseguim això... Som el Nàstic de la meitat dels 90. Ja, però és que el Villarreal, quants anys fa que juga igual? Sí, sí. I que l'escola juga igual, i que el B juga igual, i que el C juga igual, i que el juvenil juga igual. Però mira, està bé, perquè el Villarreal és una cosa i Andorra és l'altra. Vull dir, el que no pots fer amb treball i anys, ho fas amb diners. El Villarreal, entenc, és un filial i no té pressió, va. Amb diners i amb una idea molt fixa de com s'ha de arribar, i hem anat arribant, comprant... una plaça, el que sigui, però vaja. No sé què passarà, però el que pots fer és anar a Obramat, Carles Cortés, sí, perquè és el nou magatzem per la construcció i la reforma de Tarragona. Mira, 7.700 metres quadrats de materials, productes de qualitat, preus, els millors del territori. No sé què passarà amb el Nàstic, però de moment vés a Obramat, que t'ho solucionaran perquè són professionals de la construcció i la reforma aquí a Tarragona. Doncs anirem a buscar un pic i una pala. Sí. Per muntar... Potser és la primera pedra, potser. Efectivament, sí, la primera pedra. Al final, també, quan parlem de maneres de jugar, sembla que només existeixi Villarreal, Andorra no. Però, per exemple, hi ha altres maneres. El Getafe sempre també té... O sigui, és un equip més rocós, una manera de jugar molt més rocosa, però també és un estil. Però el principal és seguir un estil o buscar un estil. Jo vaig més enllà de la proposta històrica o com a estructura. Jo parlo de... Dintre d'una temporada, més igual com juguis, siguis més regular, que no tinguis de dir la sensació d'un partit a l'altre. Del camp del Real Unión al camp d'Osasuna Promeses. És que jo crec que això hauries de projectar a 20 anys. Com diria Ancelotti, eren esports diferents. Sí, bueno. Bueno, l'any passat, quan vam aconseguir ser una miqueta regulars, ens vam plantar el play-off. I vam arribar a jugar, o sigui, regulars en quant a resultats i en quant a manera una miqueta de l'equip fes. I en una bombolla de temporada. Vull dir que fora d'això ja és el mateix que sempre. Però que et vull dir que vam aconseguir ser 8 partits regulars. Ostres, ens vam plantar a jugar a la final per pujar a segona. És difícil ser regular perquè és una competició difícil. Però, home, ho has de buscar, no pots fer aquests altibaixos. L'últim dia que vaig venir també veníem de perdre el camp de l'Osasuna. El del Promeses, no? Sí, el diumenge havíem fet un partidàs aquí a casa contra Castelló, pot ser, o bueno... No sé, però que veníem de guanyar, sí. Sí, guanyar 1-0 Castelló, sí. Vull dir, hosti, has d'intentar... Barça-Leti? Sí, Barça-Bé, sí. O sigui, hosti, estem cada dia així a la muntanya russa. Però, o sigui, ja va més enllà d'estructura, eh? No, jo us entenc, Villarreal... No, hosti, en sèrio? No podem ser un... és el Nàstic. Sí, que no és resultats, això, perquè tu pots jugar molt bé un dia i empatar, però... I perdre. Sí, i perdre, però és aquesta regularitat de tindre una miqueta la mateixa estructura, el mateix joc, però... Molt difícil. Suposo que l'entrenador ja ho vol. Sí, home, clar. I els jugadors, sí. El que passa és que no és fàcil. Jo entenc que també. I tant. No, pregunto. No, sí, no és fàcil. Tothom vol això, no? Una regularitat, una manera de jugar, que tothom te... que reconeixi, no? que quan surts del camp sàpigues el que vas a fer. Però llavors, quan acaba el partit d'Osasuna Promeses i acaba el partit del Real Unión de Irún i l'entrenador reflexiona, què pensa? No ho sé. Perquè són tan diferents que dius... Suposo que... Com m'ha sortit tan diferent? La xerrada que hi ha prèvia enfoca les coses d'una manera o una altra, o els jugadors l'entenen o no segueixen. Clar, això hauríem d'estar dins per saber-ho, també. No, és veritat, eh? Sí, però vull dir que al final l'Atlètic Balears tu el mires... I dius, hòstia, aquest any no està gaire bé. Clar, però vas mirant jugador per jugador, si tenien una qualitat.
Home, hi ve un jugador aquí que et fa un hat-trick. No, no, és que ja no Dioni, ni Canario, ni Hugo Rodríguez, que són jugadors... Ara de la banqueta surt Petkov, no? Va sortir també, va dir, bueno, però què vol dir que són? Però jo no sé si canvio Dioni per Guillermo, eh? No, no. O sigui, Guillermo encara farà un hat-trick, eh? Guillermo, que ja està fent gols, eh? Que és veritat que ahir va fallar, però... No sé si els canvio, eh? Tinc seriosos dubtes. Clar, però a l'igual... Jo no sé si canvio Montalvo, Del Campo i ara Gorostidi, que sembla que agafa tal, per Petkov i Carlos Ramos. Però a l'igual has tingut la mala sort que Dioni te l'ha fet a tu, el hat-trick. Igual que Guillermo li fotrà... Tenim la gran mala sort, que ho he dit abans, que entrenador nou. O sigui, els jugadors, quan arriba un entrenador nou, aquella setmana, estan no al 100%, al 150%. Són jugadors que volen demostrar que l'entrenador pot comptar amb ells, els que ja són titulars també han de tornar a demostrar que aquest senyor que ve aquí compta amb mi, i venim que ells porten 7 dies preparant aquest partit amb un entrenador nou i la gent al 200%, que tu vens pensant en la Copa, i a partir del divendres comences a pensar en l'Atlètic Balears, i a més, fos. Es confirma, la Copa no mola. La Copa no mola. Però vas veure que quasi passem? Vas pensar-ho, tu, o no? Estaven allà al camp i dius, passem. I hauria sigut el millor? No, no, abans. Hauria sigut el millor? Vosaltres, perquè sí, sempre vols guanyar, però clar... No ho sé. Pensant a la Lliga, jo crec que no. El millor m'hauria passat el mateix car, eh? Sí, no, segur. Perquè tots ja considerem que el partit es podia haver guanyat, però es va acabar quan l'àrbitre decideix expulsar el Pablo. Si passem, estaríem amb el mateix núvol, no? Hem guanyat a l'Osasuna, o hem jugat molt bé i hem perdut. El Atlètic Balears m'hauria passat exactament el mateix. Solament que ara potser tindries la possibilitat de jugar entre el Barça i el Real Madrid, i ara no hi és. Ara només hi ha Lliga. No queda res més. Això, hi ha rumors que el Jaume va fer una mica de wifi, de vodú, per ser l'únic entrenador del Nàstic que ha estat a l'era moderna als vuitens de final de Copa. Hi ha rumors? Potser va cridar ell, el que li va dir l'àrbitre. Ets l'únic entrenador de l'era moderna del Nàstic? Si escolteu el que vaig dir en contra de l'àrbitre... Sí, Jaume. Vas dir-se verd? Sí, verd, com aquesta gespa. De veritat, no es pot carregar un partit d'aquesta manera. Estem d'acord. De veritat, no es pot. No sé el que li va dir, encara que li digués directament, o només digués com si fos neutre. Els temes dels arbitratges aquest any. O sigui, de totes les categories. Jo estic d'acord amb tu, Jaume, però estic segur que si en comptes de dir-ho Pablo Fernández ho diu un jugador de primera divisió, fa com que no ho ha sentit. Doncs no ho sé. No, fa com que no ho ha sentit. Com el tenia a 6 metres, fa... Ai, m'ha semblat sentir alguna cosa, tal, no sé què. Hem vist casos a primera divisió de jugadors que fan coses molt més greus i passen desapercebuts. Que ve d'una possible falta. Sí, sí, sí. Que ve d'una possible falta, que jo crec que és falta. Sí, et pots equivocar. No, i a més ja venien d'algunes més que li havien... Llavors, una altra cosa. Necessito un diccionari, federació, sancions, sancions, federació, que m'expliqui allò de Pablo, per què no va jugar ahir. Jo tampoc ho entenc. Va ser vermella directa? És vermella directa. Si és vermella directa, a la Lliga no pot jugar. Si hagués sigut doble groga, és la sanció a la Copa. No, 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 cap comitè ha fet cap dictamen. No hi havia cap comunicat. No hi ha cap comunicat, de cap comitè que hagi dit aquest senyor. Ja. Teniu 30 segons, eh? Sí, quan t'ensenyen targeta vermella directa, encara que no es reuneixi el comitè, saps que tu tens una vermella i no et deus. I això va ser jugar. Però pot ser que no pots jugar a la Copa. Aquí no hi ha cautelar, aquí no hi ha cautelar. Però a la Copa? No, perquè al ser dijous els comitès es reuneixen dimecres. Bueno, doncs que es reuneixin el divendres. Bueno, doncs no. No, no reuniran. Bueno, doncs és això. M'has deixat 30 segons i no he acabat d'explicar. Bueno, que com que no tenim Copa, la compleix a la Lliga. Però que no té cap sentit. Ja, però és així. Val, val. I ja està, doncs molt bé. Ja està. No va jugar. No va jugar. Doncs no jugo. A la Kings League. Que més puc anar-hi. Jaume Bonet, gràcies. Gràcies per venir. Jordi Borrego, com sempre, un plaer. I Carles Sotés, també un plaer. La setmana. Ens trobem dilluns, esperem amb victòria al camp de l'Espanyol. Seria maco també que la gent es l'omplís i que l'Estic guanyés. M'omplís? Bueno, l'omplís una part. La primera anella. Sí, la primera anella. Que vagi bé la setmana. A reveure, gràcies. Gràcies.